Com diu Ken Robinson, cap escola és millor que els seus mestres. Per nosaltres, això també vol dir que cap organització educativa és millor que els mestres que porten els continguts a les aules. Per això, a InnovaMath posem molts esforços per escoltar els mestres i acompanyar-los. Una acció anual que fem és una enquesta on contesten al voltant de 7.000 docents de diferents etapes educatives i dels països on hi són presents. Ara, el Marc ens explicarà les conclusions de l'enquesta del 2023 i 2024. N'hem tret dues idees molt positives. Per una banda, de 0 a 10, els docents puntuen amb més d'un 7 la probabilitat de recomanar InnovaMath a altres docents. A més, la gran majoria perceben InnovaMath d'una manera molt positiva tant en l'alumnat com en el seu propi desenvolupament professional. Però, en realitat, els matisos són el que més ens agraden d'aquest estudi. Primer de tot, els docents puntuen diferent aprendre més a aprendre de manera més significativa. Això ens fa pensar que per alguns aprendre més vol dir alguna cosa quantitatiu, vol dir aprendre més continguts, mentre que aprendre de manera més significativa vol dir comprendre millor allò que es fa i entendre més el contingut. Sobretot, els docents valoren de manera molt positiva l'impacte que té InnovaMath en l'aprenentatge profund de l'alumnat. La segona conclusió és que els docents perceben que treballar les matemàtiques amb InnovaMath té beneficis en la seva pròpia pràctica docent, en l'aprenentatge de les matemàtiques, en com ensenyar-les, però no només això. També té una influència en altres assignatures. I té tot el sentit del món. La formació en activitats riques, vestides adequades i diàleg a l'aula els aporta eines que poden transferir a qualsevol assignatura. I l'última conclusió és que, com més anys fa que els docents porten fent InnovaMath, millor valoren el programa. I això sobretot ens passa amb els docents, que és el primer any que implementaven InnovaMath i els hi preguntem una altra vegada què en pensen al cap d'un any. Segurament això és perquè estan més ben formats, se senten més segurs i, a més, han vist que la proposta té un bon encaix en les seves aules. Aquestes enquestes ens ajuden a veure com el canvi cap a un ensenyament més significatiu i reflexionat és ben acollit pels mestres, no només per l'impacte que té en el seu alumnat, sinó també en la seva pràctica docent. I ens ensenyen també que cal continuar al costat del docent, perquè són l'ànima de tot el que fem a InnovaMath.